Ara tenim el gust de fer una estrena mundial, un concert. La paraula concert vol dir que toquen dos grups de músics concertadament. Al segle XVIII era primer un quartet de corda davant que tocaven i contestava el tutti, que eren tota la resta de companys. I aquestes dues formacions musicals, en el límit, ha quedat a un solista i l'orquestra. Es diu concert de piano i orquestra, concert de violí i orquestra, i el que és poc habitual és concert per trompeta i orquestra. Aquest concert l'han escrit dedicat al músic de jazz i músic de clàssic i polifacètic Matthew Simon, que és músic de l'orquestra fa més de 15 anys, i que ell és conegut com a músic de jazz, que hem dedicat amb ell, i nosaltres estem molt contents de poder-lo estrenar. La primera vegada que se sent, el compositor és colombià, tenia que vindre especialment només per estar aquí, però el seu pare s'ha posat malalt, no sé què ha passat a l'hospital i no ha pogut venir, però estem gravant-ho també per poder quedar constància d'aquesta estrena. Amb tots vostès, doncs, el Matthew. Matthew, som-hi. Thank you.